Hola, què tal? Com estàs? Quant temps sense veure? Hola, Josep Maria, com va això? Bé, home, i tu com vas ara? Doncs mira, vaig a l'assemblea, que no vindràs. Doncs si no s'hi pot anar a l'assemblea, estan... A través de la plataforma del Zoom. Anna, i com va això? Amb el mòbil es fa? Amb el mòbil, tienes un mòbil, no? Tienes sí. WhatsApp i de todo. Pues te bajas l'aplicació del Zoom, com cualquier aplicació. És muy fácil, muy sencillo. Y luego solo tienes que pinchar allí. Abrir y ya... Exacte, i ja veuràs a tothom. Coses i tal. Exactament, o sigui que esperamos en la assemblea, no faltes. Aquesta.